Els ballarins i els acròbates sempre han despertat l'interès de l'escultor nord-americà Richard MacDonald, gran referent internacional de l'escultura figurativa que aquests dies mostra la seva obra al Museu Europeu d'Art Modern. De fet, és el primer cop que exposa a l'estat espanyol. MacDonald s'interessa sobretot per copsar la bellesa del moviment i ho fa observant els artistes a temps real. Com podeu veure a les fotografies de l'exposició, quan treballo ho faig tot en directe. No faig fotografies de res, quan ells estan a l'aire, i és així de ràpid. Normalment treballo primer amb argila, de forma espontània, amb 20 o 30 peces a l'hora. Porta 25 anys aturant el moviment per congelar-lo en el temps en figures de bronze. Sovint recrea models del Royal Ballet de Londres i el Cirque du Soleil, mentre els observa assajar. De fet, ell és l'únic artista autoritzat per colar-se al backstage de la companyia de circ. MacDonald aprofitarà la seva visita a Barcelona per assistir al certamen internacional de dansa i les seves escultures romandran al MEAM fins al 15 de juny.